baixes amb una cama i com baixes amb l'altra. No passa res, per això ho fem, Amb la cama que toc, queda amb cada cama. Vale. Som-hi. Molt bé. No vulguis fer més del compte, el que el teu cap et deixi fer. Ara tocava, Coordina, tens de coordinar. Pujat amb dreta, ara puges amb dreta, toques amb esquerra. Dreta, esquerra, baixes amb esquerra. Esquerra, toques amb dreta, baixes amb dreta. Perdó. Vinga, som-hi.